Bueno, ara, ja que toco cada dia amb una barra irlandesa, m'agradaria tocar aquest tema irlandès, que al meu germà li encanta, però no s'atreveix a cantar-lo. Com que mon germà no pensa pujar, invito el meu pare, Vicenç Carós, a la bateria per tocar Whisky in the Jar. Whack four!
idea.